Si us disposeu a gaudir d'un bon vi de la Déu Penedès, heu de saber que tan important com la copa i el servei és la temperatura el que el prengueu. D'aquesta manera no desvirtuarem els seus aromes ni la seva intensitat. La millor manera per mantenir aquesta temperatura és en vinoteques o frigorífics específics. En el cas dels blancs, evitarem sempre un refredament ràpid al congelador per no desequilibrar el vi. Així que posant-lo a la nevera un dia abans o fins i tot 5 hores prèvies al seu consum, tindrem un refredament uniforme i complet. Després, només caldrà treure els 10 minuts abans del frigorífic i amb l'ajuda d'una glaçonera els mantindrem entre 6 i 10 graus de temperatura perfectes per gaudir-los. Els vins negres tindran prou a mitja hora a la nevera per aconseguir una temperatura de 14 graus, que després, entre el servei i el temps de beguda, arribaran als 16 graus recomanats per beure'ls. No oblidis aquests consells. El teu Penedès sempre al seu punt.